I vet aquí que una vegada hi havia un senglar, un mascle de cos dur, recobert d'un pelatge negrenc i uns ullals esmolats i recargolats que, segons m'explicava l'avi, era l'únic que habitava la zona. La gent del poble comentava que podia arribar a fer 2 metres i pesar 500 quilos, encara que ningú no l'havia vist mai de tan a prop per calcular-ne les dimensions. L'avi l'havia vist només una vegada a prop de Sant Hilari i deia que s'havia quedat esfereït de tan gros com era. Cardedeu va anar creixent i el senglar i els altres animals van anar cedint terreny, amagant-se i buscant refugi en els llocs més inhòspits dels boscos. El senglar ja no podia fer els seus banys de fang, ni furgar com ho feia abans. El menjar cada dia li era més escàs i més difícil d'aconseguir. I la seva activitat es va fer cada vegada més ocasional i nocturna, fins al punt que, durant molt de temps, ningú no el va tornar a veure. La vida del senglar era cada vegada més difícil. Pensava què no donaria per tornar enrere i viure tal i com vivia abans. No acabava de pensar això que, de sobte, sorgit del no-res, se li aparegué Llucifer.
Llucifer li proposà un tracte. El senglar tornaria a la vida que portava amb anterioritat sempre que li vengués la seva ànima i fos el seu representant aquí a la Terra, que fes el mal i sembrés la discòrdia entre la humanitat. El senglar acceptà la proposta i així li va ser encomanada la tasca de fer el mal per tot arreu i de provocar desavinences entre els vilatans. El senglar va ser transformat com de la nit al dia pel diable. Estava fora de si. El mal el feia ser cada vegada més i més terrible, més i més malvat. El senglar devastava els camps de conreu, feia malbé els horts i cultius. De tant en tant, matava algun anyell indefens i atacava la gent, sense cap motiu. La gent de Cardedeu tenia por, molta por del senglar. Això no podia seguir així. El poble de Cardedeu, en assemblea, va decidir que s'havia de fer alguna cosa per deturar el senglar. Així doncs, organitzaren una batuda d'una trentena de caçadors per donar mort a aquell animal temible.
Els caçadors esperaven en més de 2 hores en silenci i gairebé immòbils. El jaç de senglar estava en el racó més endinsat i fosc del bosc. Quan el trobaren, el gosser alliberà els gossos que començaren a bordar. El senglar, al contrari de fugir, els plantà cara i en ferí de mort a 3. Els gossos continuaven bordant i amenaçant el senglar, que es va sentir assetjat de tal manera que en prengué la fugida. Els gossos continuaven empaitant el senglar amb els seus lladrucs. Els caçadors apuntaven les seves armes en la direcció d'on provenien els sorolls i el senglar, desplaçant-se a una velocitat superior a l'habitual, perdia aquella agudesa en els sentits per advertir la presència humana i s'encaminava cap a una mort segura. Fins i tot des del poble se sentiren els trets. Els caçadors descarregaren les seves armes i donaren mort a aquell senglar que els tenia aterrits. Mort el senglar, la seva ànima viatjà a l'infern, on conviu amb els diables i continua sent el servent de Llucifer. Des d'aleshores, cada any pels volts de la revetlla de Sant Pere, Llucifer, el senglar i la resta de diables tornen a la terra per venjar-se.
La plaça de Sant Corneli es transforma en l'arribada dels senyors de l'infern. Dansen al voltant del foc, persegueixen i cobreixen d'espurnes a tots aquells i aquelles que s'atreveixen a sortir de casa seva per fer revetlla, recordant la mort del senglar.